Ribera, una vegada més, i tots els seus habitants són els grans perjudicats de les decisions que es prenen en altres llocs. Sembla que entre uns i altres, entre els regadius i la zona cospedal de Castella-La Manxa i entre els interessos forts que venen des d'Alacant i que pressionen al Consell Valencià que fa el lobby de l'aigua, que tots sabem a què es dediquen i què és el que pretenen en aquesta aigua, al final ens han furtat la cartera. Ens quedem al mig, en una mà davant i l'altra darrere, els habitants de la Ribera, i pensem que és el moment ja de reivindicar d'una manera totalment clara i rotunda que no pot ser, que ja està bé d'este d'eficàcia i de que sempre siguem els tontos que paguen per tot. Per tant, per això els punts d'exigència i per això que demanem totalment que tota aquesta gent que ha participat i que ha empitjorat el que de per si ja era perjudicial per a la Ribera, pensem que aquesta gent no pot estar ni un minut més al capdavant dels seus càrrecs. És que no pot ser que en l'informe que es presentava el 14 de març se'ns aprovara, que fos una cosa mínima, però se'ns aprovara el tema de l'assignació i que, degut a unes negociacions ahir, per tal de que algú no votara en contra, que el propi Consell, que la pròpia Generalitat Valenciana siga la que canvi això i ens torna altra volta a la situació de tindre que entrar en una pregunta. Vull dir, quan ells havien alegat en contra d'això, això en quin cap cap? És que no ho entenem, i que després ahir arriben a Madrid, després de tindre la major assignació per a la Manxa, després de que el cas italià se'n vagi al sud, de que l'excedent dels afluents també es destina al desplaçament, que arriben a Madrid i que encara li peguen una volta de tuerca més i que firmen un protocol totalment contrari als nostres interessos, pensem que ja està bé i demanem, evidentment, el vot favorable dels 21 membres de la corporació perquè pensem que això és un tema que ja és de justícia i que hem de pensar en els nostres veïns i en el futur de la nostra comarca, independentment de les sigles que cadascú representem així dins. Moltes gràcies. A vostè, senyor Martí, sí.